Estic envoltat d'aficionals. Si vol la cosa ben fetes, les has de fer tu mismo. Primer hem de crear l'amor. Percussió. Acords. Ben mots. Ella s'asseu enfront de tu al davant teu. No li has sentit la veu, però quelcom et crida. I no saps la raó, però et mors per intentar de fer-li un petó. Has sentit alguna cosa? Sí, t'agrada. Mira-la, saps prou que ho fas. Creus que a ella li agradaràs perquè no preguntes. I no et cal dir cap mot, pregunta amb una acció i fer-li un petó. Canteu amb mi. Xalalalala, vinga noia, estigues més que ho foll i fer-li un petó. Xalalalala, vergonyós, quin fet més horrorós, perdre el destí amorós. Saps, em sap molt greu no saber el teu nom. A veure si l'endevino. És... Montserrat? D'acord, no? Potser Diana? Raquel? Ariel! Es diu Ariel! Ariel? Ariel? Un nom molt maco. Bé, doncs, Ariel. Ara és l'hora, flotant en aquest llac blau. No sigui babau, sisplau, demà no podrà. No t'ha dit res, no, i no ho farà si no li fas ara un petó. Xalalalala, no tinguis por, d'obrir el cor a l'amor, va fes-li un petó. Xalalalala, vinga va, que no et mossegarà, tu fer-li un petó. Xalalalala, ei minyó, escolta la cançó que diu fes-li un petó. Xalalalala, melodiós, és el moment millor per fer-li un petó. Un petó. Per què no? Un petó. Un petó. Vinga, va! Un petó. Ai! Agafa't aquí.